Què vol dir que els joves són nadius digitals? Són realment nadius els joves? I com podem aprofitar els seus coneixements tecnològics per treballar amb ells? Anem a parlar sobre joves, TICs i usos de les xarxes, com noves generacions de joves utilitzen les tecnologies de la informació i comunicació per relacionar-se, aprendre, empoderar-se, participar o divertir-se, i de com la tecnologia i l'ús que fem d'ella pot convertir-se en un punt de trobada entre joves i adults. Quan es parla de la relació entre joves i TIC, millor dit, quan els adults i els mitjans de comunicació parlem de la relació entre joves i TIC, sovint se'ls representa com a mandrosos, narcisistes, passotes que no s'impliquen en la societat en la que viuen. Però també trobem la postura contraposada, aquella que parla dels joves com a superherois, com a l'esperança de la societat. A València hi ha quasi 1 milió de joves entre els 14 i els 30 anys, pendents de ser vistos, escoltats, d'aportar a la societat, d'aprendre, de contribuir. La joventut ha canviat. Ha nascut i crescut amb múltiples dispositius i tecnologies. Han nascut sota un nou panorama en continu procés de canvi on els joves desenvolupen nous marcs per interpretar la vida, dibuixar opinions i estereotips o enfrontar dilemes. Si fa poc més d'una dècada els aparells preferits pels joves eren la televisió, l'ordinador, el vídeo i en menor mesura el telèfon mòbil, ara les prioritats han canviat. El telèfon s'ha convertit en el mitjà dels mitjans. Una mirada a les rutines de les persones joves en relació a les TICs posa de manifest alguns dels canvis que estem experimentant com a societat. L'edat d'iniciació a les xarxes socials es situa al voltant dels 12 anys, moment en què la relació amb els iguals adquireix especial importància. De fet, molts tenen comptes sense tenir l'edat legal per fer-ho. I les xarxes socials o les aplicacions tenen el mateix significat que puga tenir la indumentària o l'argot, sentir-se dins d'un grup i generar identitat. La relació entre jovent i TIC no es tracta, però, d'un nou tret característic de la joventut del 2023. Els adults tendim a certa amnèsia històrica. Però sí és necessari conèixer com cada generació de joves es relaciona amb les noves tecnologies, per la bona salut del nostre ecosistema comunicatiu actual i per la democràcia en general. Són ells i elles els que marquen i dibuixen els usos futurs, els nous escenaris, en definitiva, l'avenir de la societat. En aquest context, és important preguntar-se com afecta la incorporació de les tecnologies a la vida diària dels joves. I així trobem dues vessants oposades, una d'alarmisme i una d'optimisme. Tots dos enfocaments resulten poc útils si no venen acompanyats dels matisos necessaris. Cal tenir ambdós punts de vista presents per treballar amb el jovent i amb les TIC, tant els possibles riscos, com addiccions, ciberassetjament, narcisisme, fake news, petjada digital, entre d'altres, però també les potencialitats, com puguen ser millora en les relacions socials de les persones joves, noves habilitats, creativitat, resolució de conflictes, activismes o implicació de les persones joves en la millora de la societat. Existeixen, de fet, nombrosos projectes impulsats per institucions de joventut, institucions educatives, centres d'esplai i també liderats pels propis joves en què s'aprofiten les potencialitats de les TIC per treballar qüestions de gèneres, desigualtats socials, problemàtiques socials o fins i tot per parlar del futur que volen els joves i el seu paper dins una societat. És el cas de projectes com Smooth o, més recentment, Educogen, un projecte liderat per la Universitat Politécnica de Valencia y la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. Hola, buenas tardes. Somos un grupo de jóvenes donde vamos a hablar de diferentes temas. El primer tema que iniciaremos será el de la presión de algunos jóvenes que reciben al sentirse obligados a estudiar lo que sus padres quieren. Siguem conscients del paper de les TIC en el dia a dia dels i les joves i aprofitem-les com un camí, un llenguatge i una manera de treballar amb i d'implicar al jovent. Els i les adolescents no sols han de ser protegits, han de ser, sobretot, dotats d'habilitats per interaccionar amb els mitjans d'una manera madura, autònoma i crítica. Tenir uns joves implicats ve de la mà d'una bona competència i educació mediàtica. El nou rol actual dels professionals que treballen amb el jovent no és només alfabetitzar en la dimensió tecnològica, perquè sobre això molts joves en saben o sabran més aviat més que nosaltres, sinó ensenyar a viure, a aprendre a viure en la xarxa. En síntesi,
Cal aprofitar l'atractiu de les tecnologies pels nostres interessos educatius. Les pantalles són un potent recurs de desenvolupament individual i comunitari i cal aprofitar-lo.